Sí? Bones, anem a començar, que possiblement siga el darrer ple seriós de la legislatura, perquè l'altre ja, que queda en el mes de maig, després ho comentarem, ja té unes característiques molt peculiars. Com sempre, anem a seguir l'ordre del dia, i en l'ordre del dia, el primer punt, com bé sempre habitual, estem en la proposta d'aprovació de l'esborrany de l'acta de la sessió anterior, acta del 30 de gener. Bé, com suposo que tingueu còpia, us han enviat còpia, n'hi ha alguna esmena, alguna qüestió? No? Doncs, si us sembla bé, la donem per aprovada i passem ja als punts que ven sent habituals, que són per part de secretaria. Una coseta abans de tirar endavant, de comentar perquè està nosaltres Txelo i no està Carles. Carles, com sabeu, és un secretari que està d'una forma interina, perquè el secretari titular, Antoni Ibars, és una persona que té una excel·lència, una mera excel·lència en sindicatura de comptes, aleshores ell continua treballant en la seva sindicatura i, clar, nosaltres hem de buscar una alternativa. De moment està sent Carles, però Carles és secretari i cada any concursa i cada any li donen un destí. El destí que té és en un poble de Terol, però ell, és una rutina, ha de renunciar a aquest lloc, donar-se de baixa així i després donar-se d'alta. I aquest tràmit sol ser 7, 8, 9, 10 dies. Pensaven que avui podia estar a prop d'estar així, però al final no pot estar. Clar, l'Ajuntament no pot estar parat en aquesta situació i conforme mana la normativa pot decidir nomenar una secretària accidental, com és aquest cas, aquella persona que reunís una sèrie de condicions, i no és la primera vegada que ho hem fet, i en aquest cas Txelo, assumeix aquesta responsabilitat i compagina la seva tasca d'ADD amb la de secretària. Doncs bé, aquest és el motiu un poc pel qual no està Carles i està Txelo. Això també suposa algunes certes dificultats perquè, clar, Txelo, evidentment, ella és especialista en altres coses, no a la intervenció ni a la secretaria. I, per tant, disculpeu si algun detall potser no puguem concretar-lo en la professionalitat o en els detalls que corresponen. Dit això, passem al segon punt de l'ordre del dia, que és el donar compte de les resolucions del mes de gener i el mes de febrer. Com sempre, així tinguem un compendi, un resum de totes elles, i si hi ha alguna que vulgueu aclarir, ara és el moment. Regidors, regidores? Doncs passem a l'altra, també mena també formalisme, que és la de donar compte dels actes de la Junta de Govern celebrats en la data del 28 de novembre, en la mateixa línia. Si voleu fer un comentari. Doncs bé, passem al punt 4. El punt 4, proposta d'aprovació si procedeix que la parcel·la 162 del polígon d'Eneu no és propietat de l'Ajuntament. Este ja va ser habitual, és un altre apartat que sol repetir-se perquè hi ha uns desajustos en quant a l'hora de fer el cadastre i tal, i aleshores quan la gent se n'adona reclama que aquesta propietat no està al seu nom i és d'ella. Aleshores al·lega en una sèrie del veïnat, corrobora que és així, ho presenta a l'Ajuntament, nosaltres fem l'estudi tècnic corresponent i després, quan corroborem que és el cas, que la propietat està mal ubicada en quant al propietari, passem este cas, va passar per comissió. Qui era? Era Ramon Benavent, Ramon Cachano, allà baix de la granja, davant de la seva granja, n'hi ha una parcel·la que afecta el camí i aleshores ahir es van donar compte que realment era d'ell, no era de l'Ajuntament. Aleshores ell, després de l'estudi del tècnic, ha passat l'informe, l'ha donat com a favorable i cal que, com sempre, aquesta rutina de passar pel ple. Algun comentari? Doncs sembla bé que no hem per aprovat. Va passar per comissió? Bé, punt 5è. Proposta d'aprovació si procedeix de la creació d'un ecomuseu. Este és un tema que portem ja alguns anys treballant en ell. S'ha comentat, ja en una ocasió va eixir en ple també aquest tema i arriba el moment en què una vegada elaborat ja el projecte
cal pegar el pas ja definitiu de presentar-lo a la Conselleria de Cultura per a que al final es doni l'oficialitat d'un projecte. Bé, este projecte museogràfic el que contempla, el concepte d'ecomuseu és un concepte novedós, relativament novedós, és a dir, s'introdueix a través de França. Hi ha una sèrie de persones que pensen que n'hi ha que obrir el concepte de museu no solament a un lloc tancat, hi ha unes persones, hi ha una col·lecció determinada, sinó que hi ha que obrir la possibilitat a un territori més ampli per a promocionar un patrimoni i que siga més obert a la gent, siga més fàcil d'accedir. Aleshores, dins del concepte d'ecomuseu apareix una multitemàtica que comprèn la part de l'etnologia, el patrimoni cultural, el patrimoni ambiental i també una cosa molt important, el desenvolupament local, és a dir, que es contempli la possibilitat de desenvolupar econòmicament i socialment la pròpia localitat. Aleshores, entenguem que l'ecomuseu el que busca és ubicar en diferents espais del poble, no solament en llocs tancats, sinó en llocs oberts a la pròpia naturalesa, un patrimoni que s'ha de visualitzar i que, a més, en aquest patrimoni es puga desenvolupar una activitat econòmica. Nosaltres, concretament, a l'ecomuseu, volem centrar en el tema de la pedra i de la calç i aconseguir que aquelles empreses del poble que es dediquen a treballar tant d'un aspecte com l'altre puguen visualitzar-se, puguen promocionar-se a través d'aquest procés. És interessant, crec que és interessant perquè això podria dinamitzar, podria donar llocs de treball i podria també donar-li més projecció exterior al nostre poble. Allí es pretenen, dins d'aquest àmbit, desenvolupar activitats econòmiques, és a dir, que la pròpia activitat econòmica de fer un marge pugui ser una activitat turística visitable. O fins i tot el nucli més important seria, en un principi, el Palau Castell. De fet, algunes modificacions que han fet últimament, l'adequació de la sala només de l'esquerra i la que farem posteriorment de la dreta, permetirà ubicar allí algunes de les dinàmiques que tenim previstes. El projecte turístic que hem demanat ja ha contemplat dues sales. La sala de baix, que tindria baix o dalt, el que estigui dalt o baix, això també és intercanviable. Buscar atraure a la gent jove en dinàmiques de noves tecnologies, en pantalles tàctils, en vídeos, en ulleres virtual, etc. I en l'altra part, en l'altra sala, un museu més a l'ús en el que apareixerien panells explicatius, ferramentes, etc. I després, fins i tot a la part exterior, uns tallers participatius de cara sobretot a gent més jove en el que pueden treballar en la calç, etc. Aleshores, a banda del propi Palau Castell, aprofitarem els recorreguts diferents que hi ha de barraques de pedra o de forn de calç, ja en les rutes temàtiques ja establertes, per a també dissenyar alternatives i visites. I en elles es procuraria que s'ubicaren persones que estiguen treballant perquè d'una forma o altra s'establirà un conveni entre el propi Ajuntament i les pròpies empreses. Ahir també és important la participació del col·lectiu Pedra i Calç, que també té uns objectius molt semblants i en aquesta línia treballarem. Què ha d'aportar el poble? A banda del seu propi patrimoni i la infraestructura, necessita obligatòriament aportar un personal dedicat exclusivament a això. En aquest cas, es parlava solament d'una persona dedicada 18 hores a la setmana a això. Aquest era un dels problemes que trobàvem, però pensem que si continua la dinàmica de la contractació de joves en els plans avalent joves en pujos i en pujos, podríem traure d'ahir aquest perfil que ens caldria. I, en fi, bàsicament és això, també podíem incloure, ja siguent una miqueta més innovador, alguns elements d'art en pedra. Dins del recorregut, crear algun tipus d'escultura que pugui ser atractiu. Això sobre la baixa es podria fer. O fins i tot algun apartat que fa referència als fòssils o curiositats de la pedra, fins i tot l'ús de la calç, la tècnica del tadelar o la tècnica del tapial serien elements que podrien distribuir-se per diferents parts del recorregut. Aquest és el projecte que hem preparat per a passar-lo per el ple, la comissió es va explicar també, i ara solament caldria que l'Ajuntament, la corporació es pronunciarà per enviar-ho a la conselleria i que ells ho estudiaren si, reunint tots els requisits, i podia declarar-se possiblement el primer ecomuseu valencià, perquè aquest concepte d'ecomuseu es diuen
que Txelo ja està parlant en una persona que està ajudant-nos, un antic, l'anterior responsable dels museus valencians, el Joan Gregori, i es diu que este tema és innovador, és a dir, així en València, encara que s'anomena ecomuseus, com a tal no existís cap, podria ser el primer, i això, el primer catalogat com a tal. Pues, en aquesta línia estem treballant, no sé si vull fer un comentari, alguna pregunta, una aportació. Efectivament, es va parlar en comissió la setmana passada, va ser una proposta que vareu fer Unitat Rellotget, no forma part del pacte de mínim que tenim, és una iniciativa vostra que respectem i no estem en contra. Per tant, endavant. Sí que és una proposta, falta dotar-la de pressupost, aprovar-la en conselleria, està un poquet, diguem-ne, un poc obert encara tot, però no estem en contra de la proposta i endavant. Si creieu que és positiva, endavant. El que és el Palau de Castell, això ja es pot utilitzar per a... Vull dir que ja està... O tindria que fer primer alguna adequació d'electricitat o no sé. Es comenta, de moment estan fent-se uns avanços en infraestructura, el que és el condicionament d'electricitat, independentment de que vagi d'una forma o altra. És a dir, el dotar de la sala, per exemple, on estava abans de Raboses, i aquesta sala no estava preparada a la preconducció, però no estava encara el cablejat fet. Sí que s'ha fet per a poder il·luminar-la convenientment. Que després vaig a... Aquesta dinàmica que us dia de la nostra opció no, va dependre també de que es donen o no una sèrie de subvencions. Hem demanat un projecte turístic que contempla ajudes per a poder integrar en la sala tots aquests materials. És tot car, estem parlant de 30 i tants mil euros el que costaria tot. Per tant, no puguem tirar endavant nosaltres sols. Si no n'hi ha ajudes, serà difícil, però mentre anem avançant en quant a l'adequació de la il·luminació. Recordeu que el Palau Castell ja ha rebut ajudes de totes les institucions, de Diputació, de Conselleria, i una que estem a punt de... Bueno, ja està adjudicada, i començarà segurament a passar festes, no començar abans perquè estan les festes, primer començaria, que serà una de les fortes que adequarà el Palau Castell per a que estigui més presentable, diríem, lluïda de la façana, ja ho comentaré això, el pati i adequació de les sales. Aleshores, tot això va, és a dir, l'adequació. Que després s'ubiqui o no aquesta sèrie d'elements que estem parlant d'ullers virtuals, de pantalles, de vídeos, de pantalles tàctils i tal, va dependre molt de la pròpia expressió. No obstant, el Ecomuseu com a tal, però que diu l'Ori, va demanant-se, clar, això esperen que no siga l'heu enviat i diguem ja, sinó que diuen no, rectifiqueu això, modifiqueu, amplieu, i mentre esperem a veure què dona de si les subvencions i què cal modificar. És un poc anar avançant i no quedar-se parat. Vull dir que no va parar en l'ordre. Primer tu demanes primer l'adequació, no, el fet d'Ecomuseu i després l'adequació. Sí, demanem l'Ecomuseu com a tal i si no té tota l'adequació perquè la subvenció no la donem, doncs farem el que podrem, fins on arribem i esperem un altre any. Però l'Ecomuseu com a tal no es remet exclusivament a que tinga tots els elements elaborats, sinó que pot iniciar-se i tirar endavant sense tindre certs elements. Puguem ubicar, per exemple, exposicions temporals fins que això estiga resolt ja de les noves tecnologies. Imagina la que va fer en el convent, el Fires Tèxtils o d'un altre estil, pot anar ubicant-se exposicions temporals i va dotar-se de contingut la visita del Palau. I serà un poc sobre la marxa, caldria anar reconduint aquest programa. Bé? Doncs, no sé, és que sí que s'ha d'aprovar, no? Aleshores, si hi ha algun vot en contra, abstencions? Bé, aleshores es dona per aprovat, gràcies, i tirem endavant. El punt 6, la proposta d'aprovació si procedeix de modificació de l'ordenança fiscal reguladora de la taxa per ocupació de la via pública en el municipi de Llutxent, esta respon a un
realment és un error, és un error que va produir del qual no es vam adonar nosaltres compte ni en les comissions ni després del propi ple. Resulta que el secretari ens va dir que l'ordenança que regulava l'ocupació pública encara estava de l'any 98, si no recordo mal, estava en pessetes. Aleshores calia adequar-la i ficar-la i passar-la a euros. Clar, en el reajust de pessetes a euros no sé com es va calcular i no es vam adonar i va haver un increment que nosaltres desconeixíem i es passa de cobrar-se pràcticament un increment del 80%. Quan arriba el que són la petició als propis bars, diuen, com és que ho heu pujat? I ens quedem a dos verdes, com que heu pujat? No havia intenció de pujar-ho. Aleshores adonem que en el canvi s'havia incrementat 8 euros perquè era per metre quadrat, quan estava a 12 i havia passat a 20. Bé, aleshores no hi ha motiu per què cobrar-li als bars més del que tal, que sí que de veres que potser caldria anar incrementant-se, doncs potser el que augmenta el nivell de vida un tant per cent, però no a un 80%. Aleshores, el que es pretén en aquesta modificació, aquesta proposta de modificació, és reajustar-ho i deixar-ho conforme estava abans, a 12 euros el metre quadrat. Això és un poc l'explicació de portar-ho altra vegada si està ordenança. Algun comentari? Va passar per comissió també. Aleshores, algun vot en contra? Abstencions? Doncs bé, per tant, aprovem aquesta modificació de l'ordenança reguladora dels preus per l'ocupació pública. La CERT. La CERT és també un altre reajust d'una altra ordenança. L'ordenança de serveis turístics contemplava unes taxes determinades, però es van veure un poc en la necessitat d'establir també un preu i una possibilitat de venda d'un joc de cartes que ha elaborat, s'ha elaborat des de la regidoria de Medi Ambient sobre el bosc Suret. Si vols aprofites i comentes un poc en consistís i després si vols explicar també per què era necessària aquesta modificació de l'ordenança. La baralla del bosc Suret es va fer en els becats a Valent Joves el passat any, abans de l'incendi, i es pretenia ubicar com un joc de cartes per a l'aula refugi, per a l'aula d'investigació i d'educació ambiental. Al passar l'incendi, la baralla es va quedar en stand-by, però les edicions ja estaven fetes. Entonces ara s'ha reubicat dins del projecte Fènix i té la vessant educativa en la que s'utilitza per anar als centres escolars de primària i d'ESO i es fan unes activitats prèvies en el centre i res, en això es dona a conèixer la flora, la fauna, l'empremta humana i el relleu del Surat. I a partir d'ahir es dona a conèixer també els agents ambientals o els agents de protecció, com puguen ser els margeners, els calzeners, els agricultors, que fan un poc la funció protectora, uns de l'erosió, l'altres creen biodiversitat i es dona a conèixer això, es fomenten els valors. Res, s'ha ubicat ahir i clar, abans ja anava dedicada la baralla de cartes per al manteniment de l'aula natura, però ara els diners que s'arrepleguen de la seva venda seran per al manteniment d'aquesta aula natura que serà reconstruïda si els informes que ens han arribat extraoficials que s'han concedit les ajudes forestals després de l'incendi serà reconstruïda i a més serà una aula d'interpretació del foc i dels incendis. Per això anirà destinada al manteniment d'ella. És a dir, que l'Ajuntament de Llutxent i Pinet disminuiran al màxim o en el nivell que es puga les despeses de manteniment, de pintura o de cresima. I per això era necessari crear una ordenança. Perquè la normativa no es dona la responsabilitat, sinó que ve de la Val, també està sotmès a votació o aprovació. 10 euros. El comentari, passem a la votació, vots en contra, abstencions. Aleshores s'aprova la modificació. I això ens dona peu a que continuem en el punt 8è.
El 8è, proposta d'aprovació de llei de modificació dels crèdits extraordinaris per a la incorporació dels fons de cooperació de la Generalitat Valenciana. Des de fa 2-3 anys, perquè són doncs, tant la Generalitat com la Diputació els fons de cooperació estan aprovats, és que no estan més dotats econòmicament. Aleshores, decideixen que de forma al 50% decideixen aportar unes ajudes als ajuntaments per a que les destinem en allò que ens faci falta. Trauen uns criteris a través d'una fórmula i a l'Uixent li pertoquen aproximadament uns 90.000 euros. Clar, 90.000 euros que aporta 45 la Generalitat i 45 la Diputació. De moment ja ens han ratificat i ens han adjudicat els 45.000 de la Conselleria de la Generalitat. Què passa? Que això vegem que tinguem una necessitat. Desgraciadament, l'ampliació que van fer en el cementeri ha anat ocupant-se i preveiem que al llarg d'un cert temps, possiblement els nichos que es van ampliar no siguin suficients. Aleshores vam pensar que seria necessari continuar l'ampliació i tindre-ho preparat per si de cas. En aquesta ampliació es pretén també ubicar entre el bloc que ja n'hi ha creat i el bloc que es crearà, ubicar al mig una mena de magatzems, simplement una part on puga cabre la pròpia grueta que tinguem i estigui ahí resguardada. Per una part estaria seca, això cal que ho sabeu, i per l'altra estaria oberta i la intenció és que estigui ahí fins i tot en un endoll per a que puga poder desplaçar-se i estigui resguardada. Casualment, com l'altra part, el cost va ser de 45.000 euros, es vindria clavat destinar aquesta ajuda dels 45.000 euros d'esta primera part del fons de cooperació local, destinar-los a l'ampliació del cementeri. És un tema que ho vam parlar també, en un principi crec que ho vam veure com a positiu, però no sé si voleu fer algun comentari al respecte. Bé? També està pendent d'aprovació. Algun vot en contra? Abstencions? Perfecte, bé? Doncs bé, gràcies i ho donem per aprovat el punt 8è. Bé, el 9, que és proposta d'aprovació i procedeix de modificació de la base quinzena de la base d'execució del pressupost per l'exercici 2019, aquesta base quinzena és la que regula les ajudes que donem a les diferents associacions del poble. És una dinàmica que ja s'havia encetat anteriorment i que nosaltres hem continuat i que en aquest cas, més o menys, en funció dels projectes que presenten diferents associacions, li s'assigna una ajuda. Intentem que associacions de caràcter semblant reben una ajuda semblant i aquelles que justifiquen que tenen una activitat major solen rebre una quantitat major. En aquest cas, en un principi, per a l'associació de columbaris teníem assignada la quantitat de 410 euros, perquè era la que estaven donant més o menys a diferents clubs, a de taekwondo, de rítmica, els de Casa 2, aleshores, què ha passat? Que enguany s'ha produït un esdeveniment extraordinari que és l'edició del concurs de caràcter autonòmic que està tinguent lloc així. Aleshores, en aquesta edició del concurs autonòmic, ells tenen una despesa molt gran, però que no me la demanen a nosaltres. És a dir, crec que estava al voltant de 40 i tants mil euros. Teniu en compte que dimarts i dissabte, que és quan estan fent les fases classificatòries, estan volant per ahir una avioneta, necessiten 4 o 5 àrbitres i a tots això cal pagar-los. Però no és això el que es demana. Ells es demanen simplement que un premi d'ells, el segon premi, el doni l'Ajuntament. Aleshores, nosaltres, com ja teníem una subvenció, ells ja tenien una subvenció de 410 euros, li l'ampliaríem a 1.000 euros més perquè tinguin 1.400 i d'aquesta forma ells destinarien la seva subvenció al premi. I aleshores això, com en un principi els pressupostos no estava contemplant, cal que passi per el ple per a establir aquesta modificació. És el que és això, no? Bé, us sembla bé? Aleshores, ho donem, si no hi ha ningú vot en contra, ho donem per aprovat i aniríem ja a la part econòmica, el punt
10. Donar compte de la liquidació del pressupost municipal 2018. Així m'hauria agradat que haver estat de Carles perquè ell és especialista en la intervenció, però més o menys intentarem entre tots donar un poc d'informació d'esta liquidació. En aquest cas no és qüestió d'aprovar, sinó simplement d'informar. Bé, bàsicament jo he subratllat alguns aspectes, és a dir, de les coses importants que necessiten i que es demanen és decidir si l'estabilitat, si complís l'Ajuntament el seu pressupost o ha complit en el pressupost de 2018 l'estabilitat pressupostària, és a dir, la capacitat o necessitat de finançament conforme al que establís la normativa. I per altre costat, si complim la regla de despesa, és a dir, que la variació del desgast computat per la corporació no supere la taxa de referència del producte interior brut. L'any passat van tindre un xicotet problema, van tindre que fer un pla d'ajust i l'informe de Carles Secretari és que afortunadament hem complit en el pla d'ajust per a poder no gastar, perquè ens havien gastat més del que tocava, però sense que el que tocava o el que havíem ingressat. Aleshores, ell justifica que ho hem complit. Jo crec que aquest és l'any que millor hem ajustat el pressupost, perquè un pressupost que sobra molt no és un bon pressupost, i un pressupost que falta molt tampoc, encara és pitjor. Aquell pressupost bo és aquell que s'ajusta, però és molt difícil ajustar-se sense passar-se. L'any passat ens va sobrar prou diners, però enguany el que sabem que el que havia passat és prevent que hi haurà un superàvit que superaria els 40.000 euros. Hem destinat ja anteriorment uns 40.000 euros a una necessitat que teníem, que eren les obres de canalització de les aigües que s'ha fet per ahir baix en la carretera. Aleshores, al final, els comptes han acabat en uns 3.000 euros de superàvit, que la veritat és que ha sigut un èxit des d'aquest punt de vista perquè hem ajustat prou. És dir, més no podíem ja ajustar. Després, ja com a dades interessants, he dit que teníem un romanent, de dir què és que era del banc. És realment interessant, és dir, així 665.642 euros, és a dir, que més de mig milió d'euros que poden, de moment, la norma no permetís traure'ns, a no ser que siga per a pagar deute, però sí que si s'estudiara prou, i jo crec que és un tema que hauríem de tractar tots conjuntament, podria ser un punt de partida per emprendre alguna de les obres consensuades que els tres grups polítics van decidir que era primordial, com era el centre de dia. Però bé, això ja és per a la pròxima legislatura. Però afortunadament tinguem un punt de partida econòmic interessant per a poder fer possibles. I bé, no hi ha mocions i passem ja a l'apartat 12 de pregs i preguntes. Regidors, regidores... Jo volia preguntar-te, en el convent no n'hi ha ningú ara actualment, veritat? Sí, està. Ah, sí? Està César. Ah, és que me va preguntar i pues no tenia idea. Sí, està César. César és un funcionari que l'anar-se en Ximo, perquè en Ximo pareix que n'hi havia una irregularitat en la seva contractació, en la seva edat. Aleshores, nosaltres vam reclamar que no podia estar el convent sense ningú. L'únic que ens van poder atorgar és donar la possibilitat que estigui una persona en horari de funcionari. Està de dilluns a divendres en horari de funcionari. Això ho hem reclamat, nosaltres ens encantaria que estiguera, que és quan és d'estar dissabte i diumenges, però malauradament no està només que aquests dies. Ho hem reclamat, hem insinuat que els empujos que pugui contractar la Diputació podria destinar-se algun d'ells a destinar-ho a una mena de consell de cap de setmana, però no depèn de nosaltres. Això és el que anava a comentar-te, perquè com havia comentat que pel Palau es podia gastar i potser posant vosaltres... Sí, de fet, si vols comentar també allò que vam utilitzar l'empujo per a activar les audioguies i els dissabtes, que devia fer això. Sí, nosaltres sí que ho vam intentar. Sí, a veure, n'hi ha unes audioguies fetes que no substitueixen una guia oficial, perquè per això s'han fet les proclamacions anuals de turisme, i n'hi ha una vegada més, almenys sí que s'ompli un grup
de gent suficient com per a pegar-li a la guia i per a que hi hagi el servici de visites. Però a banda d'això s'hi van fer com unes audioguies que expliquen internament i externament tots els edificis amb personatges. La ruta urbana, crec que la conegueu, en la que apareix Maria la Peona, Maria, que ara no recorde, Maria de Vidaura, que s'inclouen aquests dos personatges femenins, i la resta, Tonet, que és el fill, i van parlant. I tu alquiles per 3 euros, que també està en l'ordenança turística, això se va modificar després, alquiles per 3 euros aquestes audioguies i vas als edificis. Se va posar 3 empujos, no sé, ara no recordo quins són. Sí, de manera rotativa els caps de setmana, durant 3 mesos. És el que vam poder fer en el personal que teníem i els recursos que teníem. Són apaños, són parches que no solucionen definitivament, però en la mesura que puguem s'intenta. Sí, no, perquè respecte al que comentava de la liquidació del pressupost, alegrarnos tots molt bé que puguem començar alguna cosa i també acabar de demostrar que realment totes les barbaritats de deutes que s'havien dit l'anterior legislatura no eren tantes barbaritats i que el poble podia assumir. I per supost, sempre que n'hi hagi que fer alguna cosa, clar, hi haurà que arriscar-se. Doncs bé, jo abans de, si no tinc res més, abans de tancar la sessió, he donat que aquest és l'últim ple ordinari abans de les eleccions locals, si no recordo mal, n'hi ha 2 extraordinaris, un el convocarem segurament el dilluns per a activar el tema de les meses, ja decidir qui forma part de les meses electorals, les temudes meses electorals per al dia més important de les festes. Després queda un altre ple extraordinari que esteu tots convidats, evidentment, nosaltres perquè no està donat, que hi ha la gent que estigui també, que seria el de l'anomenament com a fill predilecte de Toni el divendres 5 d'abril, el divendres 5 d'abril, i després ja quedaria l'últim ple, però l'últim ple ja és després, serà posterior a les eleccions, un ple en el que estarem en funcions però no tindrem, no n'hi haurà poder d'elecció, serà un ple per a eixir del compromís. Aleshores jo abans de tancar l'acte sí que volia animar a la gent a participar en idees, en llistes, en les votacions, perquè al final la democràcia és això, és involucrar-se, i també donar les gràcies de moment, perquè ha funcionat aquesta corporació en tot moment i m'agradaria que continuara en aquest període que potser es dona més peu a això, a evitar la crispació política, les diferències polítiques i pensar més en les coses del poble, a seguir en les nostres propostes quan les dissenyem en les diferents opcions polítiques, a fomentar les actuacions per consens, a estimular la implicació dels regidors donant-los la màxima responsabilitat, a dissenyar propostes basades en el respecte a la diversitat ideològica, sexual, social o física i, en definitiva, a pensar en Lluchet, que és el que al final ens cal. No és tampoc este ple d'acomiadament, n'hi ha un altre, però com que sí que s'establirà a partir d'ara, en aquests 2 mesos, una dinàmica de preparació de llistes, de preparació de programes i tal, no sé, crec que era un moment oportú per animar a la gent a treballar en aquesta línia, i això és un poc el que volia comentar. Bé, si no tenim res més, donem per finalitzar la sessió del ple. Moltes gràcies per la vostra assistència i ara tanquem el ple i al públic, com és ben habitual, l'oportunitat que pregunteu, participeu, suggeriu, critiqueu, perquè no, és molt bé. No som molta gent, però potser això anima que participem. Volen donar-vos les gràcies. Moltes gràcies. Jo també volia fer un comentari. Jo estic perpleje de lo que ha vist en estos plens, en esta regidoria, perquè m'han mirat. Ha vist que l'equip de govern ha treballat
i l'equip d'oposició l'ha apoyat. Ha vist això que jo normalment sempre he vingut a tots els plenaris i això ho havia vist mai. Sempre si els blaus diuen una cosa, els rojos ho tombaven, si els rojos diuen una cosa, els blaus ho tombaven. I això és el que has de fer, el que has de tu. Treballar pel poble sempre que hi ha un consens. De tots, millor pel poble. Perquè sempre és pel poble, treballar pel poble i pel poble. I vos aplaudís de veres perquè Jo en aquest aspecte vull agrair el paper que ha desenvolupat l'oposició, perquè efectivament, entre tots, evidentment estic molt satisfet del meu equip de govern, però també crec que l'actitud de l'oposició, en aquest cas, ha sigut positiva en aquest sentit, és a dir, que allò que s'ha reclamat s'ha vist que no s'ha buscat l'opció política, sinó que simplement la forma de veure per a millorar el poble de la seva forma d'entendre les coses, però no per a afavorir. Jo en això estic d'acord, i és mèrit d'ells, i en això es donen les gràcies. Crec que ho he dit en privat i en públic, he dit que la dinàmica que s'ha establert en quant a l'oposició per a mi ha sigut exemplar. I gràcies. Bé, si no teniu res més, gràcies.